us venim aquí a presentar, l'altre dia ja es va fer a Reus, però presentar aquí el plec de penyes, que enguany, com sabeu, es farà a Reus. Segons m'han comentat els meus companys responsables de l'àrea social i de les penyes, doncs fa molt bona pinta, especialment perquè, bueno, no solament per la gran ciutat que és Reus, sinó per les infraestructures, i segons sembla la gent d'allà està totalment entregada en aquest plec de penyes. Nosaltres som els encarregats d'organitzar l'aplec d'aquest any, el 2016. Ho hem fet fa un any que estem treballant, des que ens van dir l'any passat que ho faríem nosaltres. Jo he sigut delegat del Reus Deportiu durant 20 anys de l'equip de l'Hockey Lliga, i ens va semblar, amb la Araceli, amb el Jaume, que siguent Reus hi hauria la possibilitat de fer un partit de hockey. I tots vam estar d'acord que sí. Llavors, el partit de hockey consta d'una selecció de l'Espanyol de jugadors actius contra el Reus Deportiu. Ho farem al pavelló del Reus Deportiu, el mític pavelló, diguem-ne, i aleshores no està confeccionada la selecció, però hem agafat, us tinc que dir que l'entrenador és el Carlos Feritxe, el seleccionador nacional Carlos Feritxe. És soci de l'Espanyol. Soci de l'Espanyol. Llavors, entre ell i jo estem buscant jugadors afins a l'Espanyol. El club ens ha fet unes camisetes ja commemoratives per aquest event, que són unes camisetes que vestia l'Espanyol als anys 50. Com tots sabeu, l'Espanyol és el segon equip del món de l'hoquei. Vindrà el Jordi Trias, falta que ho confirmi el Jordi Trias, que era un dels jugadors d'aquella època. Em va dir, tinc 92 anys, diu, però bueno, tinc ganes de venir. I nosaltres fem vindre dos jugadors mítics del Reus Deportiu també, que faran el sac d'honor, i ja està. Molt bé. Evidentment, nosaltres hem buscat un itinerari que, per exemple, d'allà on fem això, del centre dels actes fins al Reus Deportiu hi ha 300 metres, i del mateix centre fins baix a la plaça de l'Ajuntament hi ha 350. Vull dir que per molt que vagis cap aquí, cap allà, com a màxim faràs 2 o 3 quilòmetres. És un plaer estar aquí per anunciar i encoratjar tots els pericos i els que no ho són perquè assistiu a l'aplec. Sempre diem que l'aplec és la festa major de totes les penyes, però hi ha una penya que és la que organitza, que és la que treballa amb totes les hores durant 365 dies de l'any. Llavors, Reus aquest any ha fet aquesta tasca. Per el que vam veure l'altre dia, les infraestructures d'on es celebrarà són espectaculars, els espais són molt adients i, sens dubte, estem davant d'un gran aplec. Llavors, res, animar-vos a tots que assistiu i us esperem a Reus, que on el dia 12 de juny serà el cap i casal de l'espanyolisme. Fins aleshores ens retrobem tots. Molt bé.